La jornada de dilluns 11 de maig és la primera en la que el Departament de Salut del COI entra en la fase 1 del desconfinament arrel de la crisi sanitària del coronavirus. Apertura de comerç minorista, de les terrasses de l'hostaleria o una major llibertat de moviments entre les localitats de la mateixa, però amb limitacions, són algunes de les característiques del nou escenari. Però un major grau de llibertat comporta també un major grau de responsabilitat per evitar possibles rebrots del Covid-19. En cas de que es produïsquen, alguns ens treballen per a poder enfilar millor una possible recaiguda. És el cas del campus d'Alcoi de la Universitat Politècnica de València, que ha desenvolupat una aplicació per a tractar de preveure rebrots de la pandèmia i optimitzar la lluita contra ells. Investigadors de la institució educativa alcoiana han desenvolupat un sistema capaç d'anticipar diferents situacions dins del Departament de Salut d'Alcoi. Així, es pot anticipar la incidència de possibles nous brots en funció a on s'ha produït, el risc de contagi per a la població i, sobretot, els recursos humans i materials necessaris per a enfrontar-lo. Poder gestionar con anticipación todos los recursos sanitarios. Entendemos por recursos sanitarios lo que son recursos humanos, recursos de infraestructura, recursos técnicos, como podrían ser respiradores, aparatos de ventilación mecánica no invasiva o incluso lo que son todos los equipos de protección para poder evitar en la medida de lo posible lo que es el colapso de los servicios sanitarios. Se trata al final un poco de proteger lo que es todo el sistema sanitario y dotar al equipo de gestión de una herramienta que le sirva para la toma de decisiones y poder reducir en la medida posible la incertidumbre. Muy, muy interesante y además necesaria. El motivo básico es que se necesitan modelos predictivos que gestionen los datos y que gestionen el caos para darnos una predicción de posibles consecuencias o de posibles acciones a tomar. Y eso es lo que afortunadamente se ha conseguido. Aquesta eina està pensada per a que els gestors del departament puguen preveure què necessitarien en funció a la gravetat de possibles noves onades del coronavirus. És una tessitura prou probable cara a la propera tardor i l'hivern. L'aplicació ja portava temps sent desenvolupada per part del campus Alcoià, però la seva posada en marxa s'ha accelerat degut a l'interès del cos directiu de l'Hospital Verge dels Lliris d'Alcoi per anticipar-se a la possible situació futura de la pandèmia. A més, altres departaments de salut de l'entorn també han testat la possibilitat d'utilitzar el simulador de contagi desenvolupat a Alcoi. Amb ell s'espera habilitar els recursos sanitaris per evitar un col·lapse en cas de nous brots en els propers mesos. Nos ha sido necesario desde un primer momento tener una buena correlación de los datos locales, no de los datos nacionales, y por supuesto en el futuro para hacer el seguimiento de esta pandemia y de otras que pudieran aparecer, porque no se va a acabar ni en un día ni en dos. Cerebros técnicos, los que tienen que pensar y orientarnos a los que estamos más a pie de obras, precisamente es ese valor intrínseco de pensamiento, de cerebro que tenemos en la universidad y que debemos de traerla a primera línea para que nos apoyen. Cubrir todos los posibles escenarios de los posibles rebrotes. Hay que entender que vamos a tener rebrotes con diversa tipología, rebrotes específicos muy localizados, por ejemplo, pues en residencias de mayores, en organismos, en grandes empresas, o rebrotes más generalizados como el que hemos llegado a tener en esta última situación. Entonces son modelos que están diseñados, son parametrizables. Investigadors de diferents departaments del campus d'Alcoi de la Universitat Politècnica de València han participat en l'evolució d'aquesta eina contra el virus.